Sometimes in life you feel the fight is over, and it seems as though the writing's on the wall. Superstar, you finally made it, but once your picture becomes tainted, it's what they call the rise and fall. Sometimes in life you feel the fight. Jo em porto un bon record, una alegria, satisfacció, em porto que he treballat, he après a disfrutar en equip, he après a treballar en grup. Per mi ha sigut una cosa fascinant. Jo he après a ser més autònoma, a pensar per mi mateixa i fer coses en grup. M'ha ensenyat a comprendre els companys, a respectar les opinions dels altres i a ser una mica més responsable. El més important que m'ha ensenyat és que si no em surt alguna cosa a la primera, que ho he de tornar a intentar, i amb això ha sigut un bon exemple el nostre padrí Jordi Bodas. Hem fet productes que nosaltres mateixos els hem inventat i que hem fabricat amb les nostres mans amb molt d'esforç. Sometimes in life you feel the fight is over, and it seems as though the writing's on the wall. La cooperativa ha sigut una experiència molt divertida, que ha durat tot un any i que l'hem compartida amb altres meravelloses cooperatives. Hem fet els productes amb tot el nostre cor i ens ha agradat molt i esperem. Ens va ensenyar moltes coses que no sabíem, a ser solidaris, a treballar en grup i no barallar-nos. Jo he après a ser més autònoma, no tenir que estar depenent dels altres i que tens que esforçar-te perquè no t'ho poden donar tot fet. Pues me parece una idea estupenda el crear una cooperativa para que los niños puedan desarrollar sus ideas, compartirlas con sus compañeros y saber cuál es el proceso desde el principio hasta el final. Me parece una idea para compartir con demás instituciones, para que los niños puedan colaborar entre ellos y trabajar en equipo y desarrollar conceptos que habitualmente no tienen al abasto, ¿no? Yo, para mí, es un 10, una actividad que hay que potenciarlo. Bueno, pues mi opinión sobre la cooperativa, sobre este proyecto, pues me parece muy bonito porque, bueno, ayuda a los alumnos a estar unidos, a trabajar juntos, a tener ideas sobre crear un negocio y, bueno, y Ainara pues lo ha vivido, ya te digo, con nervios porque llegaba el día, tenían que hacer todos los productos, durante todo el año han estado bueno, haciendo todo lo que han decidido la clase, los productos que iban a vender y lo estaban haciendo y bueno, lo veo un proyecto muy bonito y espero que dure y que sobre todo que lo sigan haciendo las demás escuelas. Amics nous, una experiència única. Ser autònoms, fer pinya, Confiar en mi mateix, ajudar-nos entre companys. ser creatius, treballar en equip, respecte, solidaritat, No rendir-nos. Aprendre dels altres. compartir, Arribar a acords. Aportar idees. Confiar en tu mateix. Junts!